Hola, continuem amb aquesta setmana d'estiu, gairebé amb una temperatura que mica a mica anirà pujant. Això sí, el divendres arriba un canvi de temps, però veiem que fins aleshores la temperatura anirà pujant. De fet, el dimarts esperem que la temperatura tant mínima com màxima sigui més alta i aquesta pujada sembla que es pugui mantenir i fins i tot puntualment arribarà a ser més alt de cara a dimecres o fins i tot dijous. Com dèiem, quin és el temps que ens espera demà? Doncs domini del sol al matí. Sí que a primeres hores del dia hi haurà el cel molt enteranyinat, passaran intervals de núvols alts, fins i tot mitjans. Això farà pujar la temperatura a l'inici de la jornada. Aquesta propera matinada tindrem una temperatura més alta que no pas la del diumenge al dilluns. I pel que fa a la màxima, també esperem que pugi una miqueta. Pel que fa a l'evolució, no esperem que hi hagi tantes nuvolades com les que hem tingut el dilluns. El dimecres encara es manté aquesta tònica d'estabilitat, domini del sol, la temperatura encara es mantindrà força semblant, fins i tot puntualment una miqueta més alta, i tornarem a tenir núvols d'ebullició, però igual que el dimarts no esperem precipitacions. Què passarà el dijous? Doncs com dèiem, divendres arriba aquest canvi de temps i el dijous ja comencem a tenir els primers signes d'inestabilitat. A la tarda creixeran amb força aquestes nuvolades i podran donar-se alguns ruixats i alguns xàfecs. La temperatura, tant la mínima com la màxima, esperem que ja sigui una miqueta més baixa. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.